No. ¿A Giro dónde va? Va, Muy bien. ¡Girona! ¡Jordi! ¡Qué mira! ¡Eso camo por ti! Venga, va. ¡Por! ¡Va rápido, va! ¡Que no corra, va! ¡Va, Nen, va! ¡Es! ¡Segue! ¡Va, va! ¡Ve, ve, ve! ¡Ve! Joan, no, ¿qué más para? Joan está adelante, recorda. ¡Mama! Els altres un cadut. Marc, el 8, el 8. No sé, sí que hi ha el 8. Jordi, el 6. Va! Bé, bé. Marc, bé. Bien. ¡Vamos! Genial. Adiós, adiós. Fins que no hi vingui l'àrbit, no pari. A fora la pilota, ja està. A darrere, Joel. Molt bé. Va, va, va! Ajuda que li treu! Ajuda que li treu! Treu, treu! Treu, Soler! Fan-hi al fora! Vale, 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 vale. Hem intentat treure la pilota! Hem intentat treure-la! Sí, sí. Sí, yo creo que vamos muy bien porque... Está bien aguantando, aguantando ya mucho con esto. Me sacan de aquí, ¿eh? Sacan muy bien, muy bien. ¡Hostia puta! No, está muy bien, ese que es el... ¡Estaba bien! ¡Telm! ¡Está haciendo mal, Marc! ¿Qué le pasa? ¡Es un niño! No. ¡Es que es muy moderno! Con cara de niño. ¡Venga! ¡A Jordi! ¡Olé! Me tomé bueno, sí, es que tampoco iba a mojo. ¿Qué es tu año la niña? Porque tampoco tenia que estar molt fort. Ah, clar, clar, tothom el confós. Sí. Meves filles, quan han vingut, diuen... Va, va! I aquella nena, dic, no, és un nen. No, però és normal. Va, de la hueva, al final, és mal. Lluita! Va! Segueix! Va, Jordi, va, Joan! Joan, va! No t'esperis, Joan! Va, Soler! Va, Marc! Va, Marc! Posa-li tot! Segueix! Va, Joan, teu-hi! Aniol! Molt bé, molt bé! Jordi! Va, que bota malament! No paris, no paris! No paris! No paris, Joan, no paris! No paris! Vinga, Marc! Molt bé, Soler, vinga, va! Bé, Niol, bé! Fota-li, fa fora, fa-li, va! Uau! Va, amunt, amunt, Joel! Molt bé, Telm! Bé, Telm, Pere. Molt bé, molt bé. Xuten alt, eh? Sí. Xuten, perquè xuten, nosaltres no xutem. Sí. Que no, no passem de mig camp, tio, ara. Si digués, rebre pilota, buf, pilota a banda. Pilota a banda i que corrin. Però si nosaltres no passem, molt ben ensenyat, no passem de mig camp. Ah, va, nois, va, que hi ha temps, va. Va, va, nois, passeu, va. Va, Jordi, amunt. Marc, obre! Ràpid, Marc! Ràpid, Marc! Marc, ven aquí, vinga! Vinga, Marc! Corre! Sense por! Sense por! Vinga! Bé, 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 bé! Vinga, defenseu! Vinga, te pen, Jan! Ja veuràs la banda, eh? Va, Jordi! Uita, pum! És... Què? Què? Fora de joc. Fora de joc? Fora de joc. Sí. Jordi, fora de joc! Estigues bon partit! Quan perdem? No ho sabia l'àrbit, eh? 3 a 1. I ahir com Carlos i en Rafa, eh? Aquest nostre! Que estem tots aquí junts! Va! Obrim! Ha fet gol o no? No, fora de joc. Fort, Telm! Ha marcat! Ai, ha pitat fora de joc. Sí, bueno, l'han pitat en Carlos. Va, ràpid, Telm!
acompanyo com un penal. Perquè aquest partit no veu gaire res. Treu! A Marc, molt bé! Va, que falla, que falla, que falla! Vinga, Marc! Vinga, Jordi, torni! Molt bé, vale, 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 va! A dalt, a dalt! Després! I en Telm! Seguiu! Vale, vale! Marc, Marc! Ell ve d'aquí darrere i tu estàs aquí! I ve abans! Has d'anar a tope! Va, Telm, mira! Jordi! Bé, Telm! Va, Jordi! Va, Jordi! Gol! Va! Un! Hola! Bé, Telm, bé! Marc, tira ja! Tira! Ara ens encantem, tirem! Tira fort! Avança! Fort! Vinga, Marc, què passa? Ai, massa fluixa! Allà! Marc, guanta! Un! Jordi! Has de baixar! Bé, Pol Soler. Va, Jordi! A Jordi! Posa el cos! Sense falta. Bé, Telm! Sí, senyor! Tira, avui tenim porters, eh? Tenim porters, avui, eh? De cap. Vamos arriba! Va, va! Va, escapa allà! Va, Jordi! Va, lluita, lluita, lluita! Una carrera. Molt bé! Vale, vale, vale. No passa res! Va! Va, l'has tocat tu, Marc! Vinga, a defensar, vinga, va! Va! Va, el cas! Aquí, el cas! Gira esquena, senyor, senyor, senyor! Joan, el cas! Vinga, va, es perd de temps. Joan, Joan! Ja està, va, vinga, va! Vinga, va! Per darrere, Marc! Vamos, Daniel, vamos, Joan! Bé, Joan, bé! Va, Jordi, atent! Hòstia, un altre cop. Em deu aquest deu cada vegada que m'enganxa la foto dins, tu. Molt bé, molt bé. En un oi, siguem que espavilem, eh? Joan! Vinga! Què fas? Estem jugant a futbol! Va, home! No passa res, proseguim. Va, Jordi! Hòstia. Va, Marc, jove! Va, Joan! Però per què et quedes parat? Va, amunt! Molt bé, Joan! Xuta fort, mira. Bé, Joan, bé, Joan! Qui s'ha de fer, noi? Què fas parant-te? Va, Jordi, compte! Perds un tio pressionant davant. Mira que bona. L'ha tocat, eh? Vinga, Niol. Vinga, Jordi. No paris! Joan, ajuda! Ara, ara, ara. El teniu. Olé, Soler! Fort, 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 fort. Tira endavant, Marc. Vinga, endavant. Passa, Marc! Molt bé, va, més fort, més fort. Va! Jordi, atent. Dóna-li. Jordi, va! Uf, 4 contra 2. Baixem, Marc, baixem! Fora de joc. Àrbit, fora de joc, cada vegada. Està dintre de la ratlla. És fora de joc! És la ratlla, fora de joc, rei. Era claríssim. Era claríssim, àrbit. És que seran salts, vés a prendre! Després t'ensenyo la repetició! No, però s'han de pitar, si som tan clars. S'han de pitar, eh? Vinga, va, torna a dir! Corre! Jo soc curta amb el futbol, però vamos! Segue! Va, Jordi! Va, va, va! Ara, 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 ben lluitat! Va! Va! Vinga, cuidado el bot. No, si hem de guanyar, dos sobres.
Almenys posa el peu. Sí, però que guanyi amb condicions. Però que piti el que és molt clar. Sí, perquè ells juguen molt bé. Va, vinga, va, Cani. Hem de pitar el que és clar. Això, això, això. Sí, sí, sí. Que piti és el que toca. Vinga, Marc, atent, Marc. Donem, donem, donem. Ja ha acabat. Vale, va, va, molt bé.